Un cau de Cervera va ser el centre de la demarcació. I quin és el seu secret? Es preguntava tothom. Els caps? Els infants? O la seva història trepidant? Potser és el seu projecte o la seva manera de fer. Les sortides a Vallarques també podrien ben ser. Un cau de Cervera va ser el centre de la demarcació. I quin és el secret? Es preguntava tothom. La feina ben feta, qui no recordi. Una cosa molt nostra en els moments de més glòria. Estima el teu poble i a més el teu cau. Recorda els colors groc i blau. Tot està per fer, pensava l'Oriol fa temps. Calla, va dir l'Anna, amb la Montse Lea ho arreglem. Campaments, sortides i tallers, soques i alguna cosa més. El Gabri amb la paella, el Boquet amb el culleró, jo amb el meu solar i tu amb el de la demarcació. Pobles, llocs, esparvers i ranges, pioners, trucs, famílies i camps. Un cau de Cervera va sorgir al centre de la demarcació. Quin és el secret? Es pregunta tothom. La pedagogia, els valors, les opcions i el voluntariat. Estimar la feina és la nostra credibilitat. Són les ganes, treballar fort. Continua així, Montse, és millor que la sort. No t'has de llunyar, recorda els moments, però les coses com sempre, no t'oblidis d'on vens. Un cau de Cervera va ser el centre del món. I quin és el secret? Es preguntava tothom. Si fem les coses com la Montse ens ha ensenyat, res és impossible. Què no aconseguirem? I el que diguin els altres, tant se val. La feina ben feta no té fronteres ni té rivals.